de provocar situacions que estiguin, o sigui, un repte pels infants, però que tampoc estiguin molt allunyats, i de donar-los seguretat i autonomia perquè puguin, fent un aprenentatge progressiu, doncs poder assolir aquests reptes, no? I per tant, pensar molt bé quin tipus de situacions els generarà aquest repte i aquesta motivació, també observar-los molt, veure molt si són realment un equip, treballar en petits grups, veure també què és el que cada infant necessita i té possibilitats de fer, i després com actuar davant d'aquesta situació, perquè també som models, o ens observen també els infants i aprenen molt, jo crec, vivencialment, no? A vegades ens trobem, soc com la meva mare, fent de monitora, doncs aquest aprenentatge que es transmet més d'actituds o més d'anar fent, crec que és el que hem de poder reflexionar, i per tant també reflexionar sobre com actuem nosaltres, com a caps i monitors. Precisament en el grup hem estat parlant d'això, de la possibilitat de començar a plantejar un trencament de la dinàmica habitual en grups d'edat, no? Jo una de les coses que he proposat és que jo crec que estaria bé de tant en tant fer activitats per grups verticals, i quan dic activitats dic excursions senceres de dos dies en el qual trenques els grups d'edat i els fas verticals. Però després, per exemple, ha sortit una proposta de podríem també organitzar grups d'edat i activitats pedagògiques per grups d'interès, no? O sigui, hi ha una part de l'esplai que li agrada fer més excursionisme, doncs ells poden fer excursions, a nosaltres li agrada més fer manualitats, doncs que facin, no? I jo crec que és interessant, jo crec que la gràcia seria desmitificar una mica o trencar el model del grup d'edat com a començament i final de totes les activitats i de tota la vida pedagògica. Well, because I think that they know to, or they can learn to, because if you don't have the possibility for developing these competences, then it's difficult to learn it when you are 30 or 25. I think it's important that the children learn that all during the years and develop this way of constructing things. Jo crec que s'han de ser, primer, deu ser millor l'espai sigui conegut per ells mateixos, vull dir, el propi barri, en principi que com una base, de conèixer més bé i per què conèixer més bé, que s'entenguin més què és aquest espai, que ells agrada i han nascut i viscut. Però també està bé que hi ha excursions fora per conèixer altres espais diferents i de veure com reacciona amb espais diferents, com si fos la platja al costat del mar, com una muntanya, i com un carrer, una plaça, de conèixer d'espais diferents al voltant.